Tens un article d'investigació o una tesi doctoral o una altra producció científica i vols assegurar-te que no tens cap fragment que estiga plagiat d'una altra investigació, ho pots comprovar amb Turnitin. És una aplicació que et permet detectar el plagi amb obres que hi ha penjades en internet, però també en repositoris com revistes científiques de primer ordre, etc. Com ho fem? Entrem a Turnitin, molt senzill, simplement usuari i contrasenya, i una volta dins el que haurem de fer és afegir una classe. Quan afegim una classe, deixem estàndard, li donem un nom, en aquest cas investigació pròpia, li donem una clau que podem posar, com que no és necessària per a res més, podem posar la típica clau fins al 9, de quina branca de coneixement és, i som postgraduats, i deixem la resta, no fa falta tocar res. Creem la classe, ens avisa que està tot correcte, i una volta hem creat la classe investigació pròpia, fem clic en l'enllaç i ens porta a crear una tasca concreta. Este pas és necessari per a poder contrastar l'arxiu amb la base de dades que té Turnitin. Imagineu que vull passar un article d'investigació per a una revista. Doncs ja ho tinc. Li poso el títol. No té més importància que recordar després nosaltres quin títol és, a quin treball correspon. Podem donar-li un títol llarg, com vulgueu. I de les opcions de configuració és molt important que marqueu les següents. Esta, que és excloure els materials bibliogràfics de la cerca. Per què? Perquè ens evitarà contrastar la bibliografia, que evidentment estarà repetida amb altres articles publicats. La bibliografia és la que és, per tant marquem sí. També exclourem els materials citats entre cometes, perquè evidentment si els citem entre cometes ja entenem que són materials que estem citant. Sí també. I podem marcar sí també, si volem, a petits fragments de text. Jo així he marcat que fragments de 5 paraules els exclouré de l'informe de plagi, és a dir, si hi ha 5 paraules seguides que coincideixen amb unes altres 5 paraules, les mateixes, publicades en un altre article, no ho considere plagi, però podeu posar-li no, això és decisió vostra. Després, la resta heu de mantindre tot i així, en enviar les investigacions o els articles, heu de seleccionar, si és un article vostre, heu de seleccionar no enviar al repositori. Així, aquest article continuarà sent vostre i no quedarà emmagatzemat en un magatzem extern de Turnitin, etc. Si esteu comprovant l'originalitat d'un treball que no és vostre, sinó que és d'un alumne vostre, per exemple, del treball final de grau, del treball final de màster, el més recomanable és pujar-lo al repositori de la institució. Per què? Perquè si el vostre alumne no ha copiat però ha fet un treball i l'alumne d'un altre professor copia del vostre alumne, com que este treball estarà ja en el repositori institucional, quan el següent professor busque l'altre treball, li trobarà la semblança i identificarà el plagi. Si no el pugeu al repositori institucional, doncs no es podrà detectar aquest plagi. Això és on enviem el treball. I així tenim les opcions de cerca que sempre les mantenim marcades les 4. Una volta hem fet això, baixem i fem clic en enviar. Ja ho tenim, ja tenim la tasca, en aquest cas és una publicació que farem a aquesta revista, i ara l'única cosa que hem de fer és enviar en més accions, enviar i baixar per a localitzar el fitxer que volem enviar. És este article, es tracta d'aquest article, l'obrim, esperem que carregue, ja el tenim. Sempre seleccionem d'aquestes possibilitats la d'un estudiant no inscrit,
ens podem donar el nostre cognom i podem donar el títol de l'article, el que siga. Ho carreguem i enviem. Ara el que hem fet és enviar als servidors de Turnitin perquè contraste si este article nostre és idèntic o conté fragments d'altres articles que estan publicats en repositoris d'internet, de pagament, etc. Turnitin té una base de dades bastant potent. Com comprovem si hi ha plagi? Ens apareixerà així, però tardarà una estona. Per tant, el que farem ara és anar a un element que ja tenim enviat d'abans i comprovarem. Com ho feu? Sempre que vulgueu consultar, aneu a Turnitin. I així teniu totes les classes que teniu. Les classes són, per entendre'ns, o com hauríeu d'entendre les classes, doncs, per exemple, si vos dediqueu a dirigir TFGs o TFMs i voleu passar els treballs dels alumnes, vos creeu una classe que siga TFM, una altra TFG si són treballs final de grau i una altra que sigui investigació pròpia o investigació o digueu-li com vulgueu o articles que siga la vostra. Per tant, tindríeu 3 classes normalment. La qüestió és que dins de cada classe tindríeu els diversos treballs pujats. En TFM podríeu tindre 3 treballs, per exemple, i dins d'investigació pròpia, doncs si enguany publiqueu 4 articles, 4 tasques concretes. Aleshores, el que fem és, per a comprovar si ja està el resultat del plagi, doncs venim a una de les classes, en aquest cas anirem a articles, que és previ i ja està l'informe fet, fem clic, ens diu que en aquest cas es deia neurologia l'article que volíem comprovar, fem clic en View i ja el tenim. Tenim que té un 91% de coincidències, si fem clic ens apareix esta finestra amb totes les dades de les coincidències. Veieu, en roig són les coincidències. 91%. Per què? Si fem clic en 91 ens diu el 90% està copiat d'aquest article. Evidentment és que és aquest article el que hem pujat. Per què no dona el 100% si és el mateix article? No dona el 100% perquè li hem llevat tota la part de bibliografia, amb la qual cosa, com veieu, la bibliografia no la detecta com a duplicada. I després tenim menys d'un 1% que correspon, esta part està copiada d'estos altres articles. Coincideix amb estos articles. Per tant, aquest és l'informe de plagi que ens ofereix Turnitin i aquesta és la manera de passar un article nostre o el mateix que heu vist, doncs un article o un treball final de màster o una investigació d'un alumne per a detectar que efectivament en aquest treball no hi ha plagi.